Sí, Victòria, així ja el podeu veure aquí darrere, en el protagonista, gran protagonista d'aquesta Fira d'Escavall, que ha arribat a la 24a edició, a la 18a edició del concurs morfològic de cavalls de raça menorquina. I com dèiem, aquest cavall tan polit, en Xurro, ha estat el gran protagonista perquè ha estat el campió de raça. Tenim aquí amb nosaltres el gran artífex d'aquest premi, que és el propietari d'aquesta llaguada, en Manuel Linares Ortiz. Manuel, bon dia. Hola, bon dia, bones tardes. Bona vesprada, com dèiem. Bona vesprada, com dèiem. I és una feina molt tarda. Vas començar, tens 25 anys, en 18 anys. Vaig començar, sí, en 18 anys, i bueno, una de les meves il·lusions i propòsits era intentar formar una ganaderia que a poc va seguint estructurada i començant a tenir animals, diguéssim, que estan destacant en concursos morfològics. I, bueno, el protagonista nostre va ser en Xurro, en aquesta edició. Feia 2 o 3 anys que cercava un semental com podem veure amb estructura, un coll llarg, un coll despejat, una bona grupa. Ell, diguéssim, la base que ens feia falta per la ganaderia, per criar i avançar genèticament. Hi ha en cavall, aquest cavall de raça menorquina, en Xurro, va quedar com a primer premi entre els mascles de 4, 5 i 6 anys i també va obtenir el premi especial. Quines característiques es poden apreciar? Quines característiques va poder apreciar el jurat? Bueno, el jurat va poder apreciar, pues, diguéssim, un coll net, un coll arquejat i llarg, una inserció de coll i cap despejada, que és el que fa un cavall elegant, una bona línia superior, una bona grupa redona i potenta, diguéssim, la grupa estaria xerrant des darreres, i sobretot pues, l'elegància i les cortes, diguéssim, que té aquest cavall. Uns cavalls que són molt apreciats, no només aquí a Menorca, a Balears hi deu haver 3.680 exemplars de cavalls de raça menorquina, però ja n'hi ha una part important, quasi unes 700 aproximadament, que es crien fora de Menorca, a l'estranger. A quin país? Nosaltres, enguany i la temporada passada, hem arribat a vendre cavalls a Grècia. Grècia, França, Itàlia, és un mercat on aquest tipus de cavalls crea interès i, bueno, és on realment tenim més mercat. Hi ha també altres països, com Holanda, i ens deia el president de l'Associació de Criadors i Propietaris de Cavalls de Raça Menorquina, en Tòfol Marquès, que aquest any es van poder veure dissabte i diumenge a Sagrada i a la Fira del Mercadal, a francesos, italians, gent interessada que després intenten fer contactes per aconseguir aquests cavalls. Exacte, la fira també és per nosaltres un punt de venda i un punt de que, clar, tot ganader pensa que la seva, diguéssim, jo principalment, és anar a un concurs, és com anar a una escola. També jutges, doncs, mos ajuden a l'hora de la selecció genètica i mos aconsellen a l'hora de criar i, bueno, per nosaltres és un punt de venda, com diguéssim, de màrqueting. I recordant que aquest cavall, el cavall de raça menorquina, els passos i els moviments del cavall i el bot menorquí són moviments que després ha adoptat la doma de les festes de poble, de les festes que es viu en l'estiu a Menorca. Com nosaltres sabem, el cavall de raça menorquina en l'estiu és un dels protagonistes de tots els pobles d'aquí de Menorca i realment sense ells no sé la festa el que podria arribar a ser. Sí, Victòria, digues. No, precisament volia demanar-te això que mos estava contant ara. A veure si aquest campió, aquest cavall, participa de les festes populars que se fan a Menorca, no? Sí, demana a la Victòria si el cavall en Xurro participarà de les festes populars que es fan a Menorca. Sol sortir per Sant Joan o per alguna festa? Nosaltres aquest cavall no tenim previst que faci per ara festes patronals. El nostre objectiu és criar amb ell i treure el màxim, la màxima quantitat de fills possibles. No vull dir que un dia o un altre surti, però en aquest moment el volem disposar de semental i cavall per concurs. Una feina moltíssim important que fa aquí la llaguada Linares Ortiz de selecció genètica i que dona com a resultat exemplars tan polits com aquest cavall menorquí en Xurro. I tant que sí, Carles. Realment preciós.